Ets única, Berta. Per molts anys, Berta! Per fi ha arribat el gran dia. Ha passat un altre any, 12 mesos, 365 dies. El planeta Terra ha donat una altra volta sencera al Sol i de nou la Berta celebra el seu aniversari. Després de bufar les espelmes, surt corrents a buscar el seu àlbum de fotos. Li encanta mirar-se l'acompanyada. Mira, aquesta és del dia que vas néixer, assenyala la mare. Eres tan remenuda! I aquesta, del teu primer aniversari, somriu l'avi. Et vam ajudar a bufar entre tots. Aquí tot just començaves a caminar, explica el pare. Et va costar tant deixar-te anar? Ja xerraves pels descosits. Ei, aquest que està a la teva falda sóc jo, oi? Pregunta el Miquel. Sí, fa la Berta. Encara me'n recordo. Em feia tanta il·lusió convertir-me en germana gran. Aquí t'havia caigut la primera dent, afegeix la tieta Mireia. No t'ho esperaves i et vas espantar tant. Ho veus quina cara feies? Mireu, la Berta amb la seva primera bicicleta, riu el pare. Quin fart de caure que et vas fer al principi. Sort del casc. Encara no sabies frenar i ja et llançaves muntanya avall, exclama la mare. Uf, quin patí. Hola, exclama en Pau. En aquesta foto hi sortim tota la classe. És de quan vam anar de sortir de la platja, fa la Berta. Ens ho vam passar tan bé. Us hi heu fixat que petits que érem? Guaita aquí, amb el teu primer trofeu, assenyala el pare. Que contenta que estaves. I després d'aquella victòria n'han vingut moltes més, afegeix l'avi. M'ho passo tan bé dalt de la bici que m'oblido que estic competint i tant se val si guanyo o no. La bicicleta és la teva passió, fa la Martina. És veritat, diu l'àvia. Sobre dues rodes ets única, noia. Mira, Quisso! Aquest d'aquí ets tu! Exclama la Berta assenyalant una foto. És del dia que el vam anar a buscar al refugi, explica la mare, emocionada. I aquesta boleta minúscula és la Misha, observa el pare. La vas veure en aquella gàbia tota soleta i vas insistir fins que ens els vam endur a tots dos. Me'ls estimo molt jo aquest parell, sospira la Berta. Tens un cor tan gran, fa la Martina. Ets única, Berta. Ai, que em fareu posar vermella, es queixa la Berta. Sembla que sigui perfecte, jo. Ara que ho dius, riu la mare. També ets especialista en deixar-ho tot pel mig. Has aconseguit que la teva habitació sigui la més desordenada de tota la casa. I quan em fas la punyeta també ets única, nena, afegeix el Miquel. Ningú em fa enfadar com tu. Ui, i quan rondines, comença el pare. Ja n'hi ha prou, els interromp la Berta. Prefereixo que seguiu parlant d'allò que us agrada de mi. Ets única, Berta, riu l'àvia, i t'estimem així, tal com ets. I com és que m'estimeu tant? Pregunta la Berta, tota coqueta. Doncs t'estimem perquè ets tu, l'abraça la mare. Exacte, diu el pare, perquè ets única, Berta. I a mi? Pregunta el Miquel, preocupat. A tu també, Miquel, l'abraça el pare. Ets únic i t'estimem perquè ets tu. Però a qui estimeu més? A la Berta o a mi? Mira, us estimem tant a tots dos que és impossible de comparar, explica la mare. Esclar, és que l'amor no té mesura, afegeix l'avi.